I bé, dins de l'Hoy por Hoy, en una entrevista més, avui tenim en nosaltres Alfredo, el portaveu del PSOE de la Jana. Bon dia, què tal, com estàs? Hola, bon dia. Bueno, en primera instància donar-li les gràcies perquè és la primera entrevista que tinc amb vostè i bueno, estem fent sempre un repàs, no? per tots els pobles de l'interior del Maestrat, tant oposició com gent que està portant l'Ajuntament, però bueno, en concret avui anem a parlar del terme de la Jana, de la població de la Jana. M'agradaria començar com veu vostè la Jana i sobretot els avantatges i tot el que teniu allí, no? Tot el patrimoni i el reclam que teniu per a que la gent pugui anar a viure, no? Sí, la veritat és que m'encanta que em facis aquesta pregunta, perquè jo crec que la Jana és un poble ideal per viure. Sí que és cert que Vinaròs i Benicarló pues, tenen una sèrie d'avantatges, com a pobles més grans, mitjans, però la Jana en té unes altres que sí que m'agradaria destacar, no? En educació, per exemple, que és un tema molt important per si algunes parelles joves s'arriben i pugen a viure de la via per amunt, pues allí a les escoles pràcticament tenim un mestre cada 8 xiquets. Ostres. Tenim una escola matinera que es poden deixar els xiquets allí a l'escola a les 8 del matí, tenim una escoleta i una guarderia. Dic que tot aquest tema s'està cuidant perquè avui en dia, pues, afortunadament, la gent jove a vegades no es dona remei que deixar els xiquets per poder anar a treballar. Però també tenim més avantatges, no? Tenim un institut a Sant Mateu que està a 7 quilòmetres, que està donant molt bons resultats en les proves d'accés a la universitat. És a dir, que a nivell d'educació no estem gens malament, no? Igual que estem molt bé pues, en el sentit de que els xiquets pues, poden jugar pel carrer, no? Poden jugar pel carrer, que no sé que aquí, no sé si a Vinaròs o Benicarló poden fer-ho, no? Però allà dalt tota la vida s'ha fet. I penso que és una gran avantatge, no? De cara a ells, encara que també tenim pues, un grup de futbol, perquè s'han ajuntat 3 o 4 pobles, hi ha un equip de futbol que juguen des de pràcticament els 5 anys. Vull dir, hi ha moltes activitats, evidentment no tantes com se poden fer aquí a Vinaròs, però bueno, tenim una bona escola de música, perquè tenim una banda important, és a dir, hi ha tota una sèrie d'avantatges en aquest sentit interessants. A nivell sanitari jo crec que tenim més avantatges inclús que Vinaròs, perquè allà el centre de salut que tenim se pot anar a qualsevol hora pel matí, a les 3 de la tarda, i t'atenen, no necessites que et donen hora, i per la tarda, si tens algun problema, pues te pots anar al centre de salut de Traiguera, que és el que dona abast a tota la part de la comarca, no? I crec que és un tema que a nivell sanitari està molt bé, no? A part de que, bueno, doncs tenim moltes cases que estan buides, que es podrien vendre, que podria la gent intentar comprar-ho. Tenim un caixer al poble, vull dir que també és una gran avantatge, perquè, bueno, no sé, aquests pobles, no tots els pobles tenen una oficina de caixa, a la Jana la tenim, i, bueno, també tenim un hort d'oliveres mil·lenaris i tenim un patrimoni important que tampoc que la majoria deveu conèixer, no? I el més important és que estem a 20 minuts de Vinaròs, a 30 de Benicarló i a 40 de Penyíscola, és a dir que jo penso que és un avantatge viure en un poble menut, i jo he viscut, estic vivint allà des de fa 44 anys i he treballat sempre a Vinaròs o Benicarló, vull dir que no passa res per viure en poble, sinó que jo crec que hi ha una sèrie d'avantatges interessants. En parlar de les avantatges, i m'agradaria fer un poquet un anàlisi, no, del poble de la Jana com a perspectiva pues de l'oposició, com vostè està, com està anant el tema, sobretot important que està passant als pobles del despoblament, no? Sabem que molts dels pobles del Maestrat estan sofrint ja fa molts d'anys, no, que està passant aquest tema, però últimament encara més, no? Sobretot el poble de la Jana, com està en aquest tema, i des del punt de vista de l'oposició, què esteu plantejant per poder solucionar totes les problemàtiques, no? Bé, la Jana, em permetràs un minutet, no, per fer-te una història molt curta. La Jana, l'any 2015, quan vam entrar a governar socialistes i Compromís, ens vam trobar en un deute d'1 milió d'euros, que és el 200% de lo que era en aquells moments el pressupost,
i vam tindre que estàvem en suspensió de pagos i vam tindre que reaccionar davant de tot això, vam despedir el secretari i vam començar a refer l'Ajuntament gràcies a l'ajuda. I mira, precisament avui que tinc l'oportunitat voldria donar les gràcies a Òscar Moreno, que és Òscar és l'interventor de Vinaròs, que ens va ajudar moltíssim a l'hora de fer els plantejaments de com quadrar els comptes, i ens va ajudar també en el Ministeri de Madrid, que tenia amics, companys d'estudis, i també ens va ajudar molt el senyor Javier Moliner, que era el president de la Diputació en aquells moments, i el senyor Juan, que era diputat provincial, que va ser alcalde d'aquí de Vinaròs, perquè van entendre perfectament que no podia ser que la Diputació, que teòricament rebia tots els anys informes anuals de l'Ajuntament, no se'n donés compte que allí no es portava cap tipus de comptes ni res del tot. Ens vam ajudar, ens vam superar el tema, vam emparar 642.000 euros, que avui, a hores d'ara, només devem 311.000, que si llavors eren el 200% del deute, el milió d'euros avui en dia és el 34%. És a dir, vam estar intervinguts, avui ja estem controlats però no intervinguts. És a dir, que es va avançar molt, se va treballar molt bé i després també s'han tingut els últims 4 anys les polítiques que va fer el Botànic en Ximo Puig, sobretot de fons de cooperació municipals i els fons de cooperació de despoblament, que han sigut una gran ajuda, perquè al final el pensament és dir, anem a donar uns diners als pobles, els pobles són majors d'edat i ells saben què tenen que fer per governar-se. A part que és una gran avantatge perquè tu a principis d'any ja pots fer un pressupost més o menys aproximat, cosa que, per exemple, això s'ha trastocat en els nous plantejaments de la Diputació. Però no en el despoblament. El tema del despoblament és un tema complicadíssim. És un tema complicadíssim, però jo crec que es tenen que fer un altre tipus d'accions, no només per donar 50.000 euros a la Jana o 60.000 a Traiguera, això és suficient, no. Jo crec que, en primer lloc, els ajuntaments afectats haurien d'intentar mancomunar-nos a l'hora de fer promocions, com he dit abans. Pugeu a viure, a Traiguera, a la Jana, a Canet, a Xert, perquè viureu, que li agrada la tranquil·litat, millor que aquí baix, no? Però, clar, és dir, com pugem? Doncs podem pujar intentem que des de la Generalitat, Estat, que sigui, doni subvencions, garantís que una hipoteca per poder comprar una casa a un particular o que es pugui comprar una casa, reformar-la, perquè hi ha moltes cases buides, o que els mateixos ajuntaments puguen agafar aquestes cases, comprar-les, arreglar-les, reformar-les i oferir-les com a vivenda pública. És a dir, probablement, no sé, aquí vaig a Vinaròs o a Benicarlós hi ha molt de sol, però allí dalt la majoria de pobles estem al 50%. Però hi ha que fer una sèrie de polítiques actives, no només d'ajudar a comprar, sinó que la gent que vingui pugui estar acompanyada a nivell d'escola pels xiquets o en altres aspectes, com per exemple ens està plantejant ara en les persones grans. Nosaltres comencem a necessitar un centre de dia a cada poble, inclús residències, però clar, com això és complicat, hauríem de buscar altre tipus de solucions. Abans teníem serenos als pobles, no? Podríem tindre una persona en l'Ajuntament o en el centre de salut que estigués pendent del poble en aspectes com controlar les persones que estan vivint soles, si estan medicant-se, si estan menjant, si estan... És a dir, no és tan complicat si ho volem resoldre. Exacte. És a dir, ens hem gastat molts de diners en empleos als pobles, limpiant, contractant, una sèrie de programes que han hagut aquests anys. Doncs, bueno, també col·locar una sèrie de gent que pugui acompanyar aquesta gent que ho necessita seria molt interessant. I moltes més coses, no? Jo crec que en aquests moments el despoblament és un tema important, però jo també te diria, amb molta pena, que el que em preocupa com a persona que he viscut molt la comarca és que la comarca del Baix Maestrat
és la més pobra en renta per càpita de la província de Castelló. La província de Castelló està per baix de la Comunitat Valenciana i se suposa que al final la nostra comarca a nivell de renta per càpita deuen ser dels més pobres de la comunitat. I això no ho tenim que permetre, vull dir, necessitem que tots, la societat civil, sindicats, institucions, ajuntaments, potents com Vinaròs i Benicarló, la Diputació, la Generalitat, ens plantéssim i ho diguéssim i ho manifestéssim, perquè si no serà molt difícil revertir tot això. Aquí vam sofrir una gran desgràcia en el 2008, a la crisi de les hipoteques, quan va desaparèixer el sector del moble, i ens van desaparèixer 2.500 llocs de treball, que són exactament els mateixos que avui hi ha a nivell industrial. És a dir, si avui tinguéssim 5.000 llocs de treball, no seria el mateix. La renta per càpita seria molt més elevada. I aquest és el gran problema, vull dir, el gran drama és que jo crec que a nivell comarcal ens hem de plantejar com refem la comarca del Baix Maestrat, perquè en les mateixes condicions la comarca del costat, Baix d'Ebre, Montsià, sí que està pujant, perquè clar, que siguéssim els més pobres no vol dir que només som pobres per renta per càpita, sinó que també som pobres a nivell d'educació. És a dir, tenim menys carreres que la mitja de Castelló, tenim menys nivell d'estudis que la província de Castelló, la gent que estudia se'n va, i al final ens quedem en la gent menys capacitada i amb menys possibilitats de desenvolupar la comarca. Tot això requereix canvis importants que algú haurà de sometre, però que en primer lloc jo crec que els que ens hem de conscienciar som els que vivim aquí i intentar veure com superem tot això de manera conjunta, perquè per a mi és importantíssim que els partits tinguéssim clar que és importantíssim entendre-nos en tot allò que és bo per a la gent, independentment del que pensem. A part, hem parlat del present, no? Del present i el passat de la Jana, però abans de l'entrevista em comentava vostè que el preocupava, no? un poquet el futur, no només de la Jana, sinó també de tot el Maestrat i en concret del Baix Maestrat. Com veu vostè el futur de la Jana en concret, parlant del despoblament, parlant també de la problemàtica en l'aigua, en moltes coses que estan succeint ara mateix al Baix Maestrat, que potser porten uns anys passant i no s'ha ficat solució imminent, no? Sí, és que passa que, clar, no estem parlant només de polítiques d'envelliment, que com ho arreglem, sinó, per exemple, en el tema de l'aigua, és un tema molt important. És a dir, ara m'ho hem donat compte, a la sequera d'estos 2 últims anys, de que l'aigua era importantíssima. Per cert, la Jana, Traiguera i Canet són molt afortunats, perquè fa 10 anys es va trobar aigua a Canet, a EMET, l'empresa estatal EMET, i ha costat 10 anys, increïblement, ha tingut que ser la sequera la que ha sigut capaç al final de posar en marxa, portar l'aigua a Canet, que ja no tenien aigua, i a la Jana i a Traiguera, que en teníem, per una qualitat molt, molt roïna. Però, clar, fem aquestes inversions, però no ens preocupem d'altres coses, com per exemple la pèrdua que podem tindre en les xarxes de distribució. Exacte. És a dir, jo entenc que, per exemple, la Diputació, que en aquests moments s'ha carregat molts dels fons de cooperació, en el qual ha fastidiat molt a l'hora de fer els pressupostos els pobles menuts, és una pena que no pensa, per exemple, dir, la Jana perd aigua, quanta aigua perd? El 20%, el 30%, teniu 5 anys per arreglar les pèrdues, vos donarà 100.000 euros cada any perquè arregla les seves carres. La Jana, Traiguera, Xart, Sant Mateu, els pobles que siguen. És a dir, fer accions diferents de les que fem en molts aspectes, no? Perquè la gent jove, per exemple, en l'interior, necessitem fer obres, no sé, fer coses culturalment, no? És a dir, per què no podem fer teatre un dia
a Sant Mateu, un altre a Traiguera, o fer un festival de no sé què, o no sé, o associacionisme esportiu. És a dir, els pobles menuts no tenim possibilitats com a tals pobles, però sí que podem potenciar la cultura a nivell mancomunat, i en això la feina important és dels alcaldes també, que es tindrien que comprometre a tot aquest tema de comarcalització, no? I de fer la comarca important, no? I el mateix, no sé, l'Estat en temes de comunicacions. Te'n vaig a contar una que és molt interessant, perquè s'entengui la importància de que tenim que treballar tota la comarca davant de les institucions. M'ho hem enterat de que l'AP7 va molt carregada i des del Ministeri d'Obres Públiques s'està estudiant la possibilitat de fer un carril més a l'AP7. Hi ha 3 carrils des de Tarragona a València. Claro, dius, a veure, vamos a llevarnos bien, ¿no? És dir, per què no estudiem la possibilitat de fer la CV10 des de l'aeroport, des de Vilanova d'Alcolea fins a l'Hospitalet de l'Infant, en la qual al corredor interior li donem vida. És dir, estudiem no només quan val fer una autopista, sinó estudiem quin valor té per tot l'interior més pobre el que pugui passar una autopista. És dir, estudiem també per què no fem a l'AP7 una sortida de la 232 que ens comunica en tot el nord, no? Anem a estudiar què va passar quan l'autovia que s'està fent de Saragossa al Callís ser per la 232 o se'n va per Gandesa a Tarragona. Aquest tipus de coses són importantíssimes, no? Com el corredor mediterrani. Aquí els polos importants són Sagunto, Alacant en el port i Castelló. Però clar, aquí que podríem tindre un petit centre logístic, perquè tenim la 232, tenim l'encreuament a l'AP7, la CV10, si es fa, doncs ens podríem plantejar per què no posar un centre logístic aquí del corredor mediterrani. Perquè la Càmera de Comerç que tenen a Tortosa sí que ja han parlat en Madrid, però no d'ara, ja fa temps, i inclús van parlar en el seu moment en la Conselleria d'Obres Públiques Valenciana per fer este centre logístic a l'Aldea. Totes aquestes coses que no estem fent ens les tindríem que plantejar si volem donar-li vida a la nostra comarca. Més coses, però tampoc no vull carregar més el bombo. Però tot això que pareix tan difícil no ho és. És a dir, primer té que hi haver una conscienciació, després tindre clar quins són els problemes i després anar junts a plantejar Diputació, Generalitat, Estat, fer aquests plantejaments i dir, nosaltres estem d'acord, PP, PSOE i Perico de los Palotes, a que això vagi així, perquè si no ens recuperarem. És molt difícil generar riquesa en una comarca com la nostra una vegada va desaparèixer el clúster del moble. Pues, per últim, si vol añadir algo més referent a tot el que té que veure en la Jana, sobretot important, no? Estos plantejaments que no se queden en una simple entrevista, sinó que arriben més allà. I bueno, què poden esperar de Vatros com a oposició la gent de la Jana en estos anys que queden de legislatura, no? Bueno, a veure, nosaltres el pressupost del 24 el vam aprovar, el vam discutir conjuntament. El del 25 no l'hem discutit conjuntament ni no l'hem aprovat, perquè pensem que és un pressupost desequilibrat. Digues gent jove, dependrà, no? Però bueno, a veure, no passarà grans històries, vull dir, cada un té un plantejament i una visió, hi ha qui li agraden les festes, hi ha qui li agraden els bous, i hi ha que ens agraden altres coses, no? I els pressupostos al final acaben reflexant la política de cada un. Però a mi jo crec que no me preocupa excessivament la Jana, me preocupa, com t'he dit abans, que és raro, no? Suposo que tu trobaràs poca gent que vingui i te digui, a mi el que me preocupa realment és la comarca. Això és el que més me preocupa i és el que penso dedicar més temps, no? Ara que estic jubilat puc fer.
Pues no, res, moltes gràcies per vindre aquí a Cadena Ser Maestrat. Com sempre dic, que teniu els micròfons oberts per a quan vulgueu vindre aquí, i nosaltres estarem molt pendents de tot el que vagi passant, i bueno, esperem que aquests plantejaments no se queden en simplement plantejaments i puguen arribar més enllà, no? I formar riquesa, que és el que necessitem aquí, no? Pues moltíssimes gràcies, i saps que estic a la teva disposició per quan me necessites. Moltes gràcies. Moltes gràcies.